benvinguts al webinar d'avui. I tu, com fas servir la rúbrica d'avaluació, experiències amb tasques i tallers. I us explicaré una miqueta com serà la sessió d'avui. Avui, la idea d'aquesta sessió és principalment explicar-vos que la rúbrica és un mètode d'avaluació avançat que és simple de fer servir, però que el que realment costa és definir què i com volem avaluar, no? Llavors, la idea d'aquesta sessió és trencar els mites sobre la rúbrica, portar-vos exemples de dos docents de la URB que fan servir aquesta tècnica de qualificació avançada, d'entre altres que la puguin fer servir, perquè us pugui animar a fer-ne ús i perquè pugueu veure doncs, les facilitats que us pot aportar a la pràctica docent. Llavors, la sessió estarà distribuïda en una primera introducció que farem el meu company Jordi Pujol del Servei de Recursos Educatius i jo mateixa, la Tania Molero, i a continuació passarem la veu als nostres convidats, al Carlos Jiménez Donoso, del Departament de Medicina i Cirurgia, i a la Isabel Giver d'Escofer, del Departament de Filologia Romàniques. D'acord? Així doncs, primer de tot, us volem llançar una pregunta. Tens el micro tancat, Jordi. Les coses del directe. Sí, aquesta pregunta va adreçada a que ens digueu, tots els que esteu aquí connectats, de quin equip ets? Vinga, va. Digueu que sí, si heu usat algun mètode avançat de qualificació, sigui guia, sigui rúbrica o els dos, o voteu no, la creueta, si és que no l'heu usat mai encara, i bueno, doncs esteu aquí al webinari per veure què ens aporta, no? Esperem un minut. Animeu-vos a participar. Participeu. 8 respostes. Jo també voto, eh? Votem tots. Vale. Algú ha votat al chat. Us hauria d'haver sortit una pantalleta amb un tic i amb una X. I si no, també ho teniu al chat per votar. Molt bé. Correcte, sí. El chat també el veieu. Tenim 14 respostes. Entenc que... Ja estem tots. Sí? Vale. Sí, més o menys. Vale, bueno, mira, una cosa positiva és que la majoria... Hi ha 15 respostes. La majoria han votat que sí. 9 de 15. I el 6, que encara no. Bueno, això està bé. És que acabo d'arribar i no sé de quina votació em parleu. És que estic aquí saturat com a director de departament i me volia... Pues, Hugo, no pateixis. Tranquil. Sí, Hugo, sí. Mira, si obres el chat veuràs una enquesta i... Que acabo de tancar ara mateix. Res. Doncs, si vols, ens pots dir de viva veu. Si has usat alguna vegada rúbrica o guia d'avaluació al campus virtual o encara sí. No. Sí, l'he utilitzat i em vaig apuntar en aquest curs perquè, perdoneu que interrompi, perquè m'he trobat, per exemple, que quan tens un test que té puntuacions negatives, després no hi ha manera d'agafar aquestes puntuacions negatives i que t'apareixin al final, quan fas la mitja de les coses. I volia saber, bueno, a part d'això, que és una tonteria, evidentment espero aprendre moltes més coses. Vull dir, això us ho dic perquè realment creieu que ho he fet servir, perquè m'he trobat en aquest problema. Molt bé. Bueno, jo crec que ara pràcticament tothom ho fa servir, eh? Bueno, veurem. Veurem, sí, exacte. Ara que... Gràcies, Hugo. Val, doncs, seguim, doncs, Tània, aleshores... Doncs mireu, amb aquesta gràfica el que us volem exposar és una mica la tendència al campus virtual de la URB, número d'activitats, vale? No són docents, sinó són número d'activitats que usen el mecanisme tradicional d'avaluació numèrica, poses un pes de 1 a 10, de 1 a 100, val? Som la majoria les persones on avaluem d'aquesta manera. I després, els que heu votat que sí, sou docents, on apareixeu entre aquest 1
1% de la guia i 2% de la rúbrica. Per tant, sou del 3%, podríem dir. Val? I els 6 o 8 o així, doncs, del 97%. Aleshores, anem a veure, anem al següent pas, anem a recordar què és la guia, no? i què és la rúbrica, sobretot pels que encara no l'heu usat, no? Aquí tenim una mostra gràfica de com es mostra una guia de col·laboració al campus virtual, al Moodle, val? Bàsicament tenim una sèrie de files que podem anar configurant, on cada fila és un criteri o indicador, d'acord? On especifiquem un pes màxim, d'acord? Podem triar numèricament quin és el pes per aquell criteri o indicador i podem aportar una retroalimentació que seria el caràcter qualitatiu, no? Té l'avantatge la rúbrica respecte a la guia, que també tenim el mateix comportament, tenim cada fila que és un criteri o indicador, però dintre tenim aquesta gradació, aquests nivells de compliment, que quan vas fent clic, un cop la tens muntada, avaluar és anar fent clic a cadascuna d'aquestes caselles i el que obtens és automàticament pes numèric i retroalimentació qualitativa. D'acord? Indicant doncs, si ho has fet bé, si no, i si no ho has fet bé, doncs què és el que fa falta per a fer-ho millor. D'acord? Ara, segueixes... Sí, per tant, dintre de les diferències que puguin tenir aquests dos mètodes de qualificació avançat, l'objectiu d'aquesta sessió és parlar dels beneficis o de les coses que ens ajuden de fer servir aquestes eines de qualificació avançades dintre del campus virtual, no? I entre ells, nosaltres hem marcat aquests 6 beneficis d'ús de la rúbrica, sobretot perquè és la que més ens interessa en aquesta sessió, però que segur que n'hi ha moltíssimes més i que segurament els nostres ponents encara ens podran explicar alguna coseta més respecte del seu ús, no? Nosaltres destaquem aquestes 6, que començarien per una part destinada a lo que és la pràctica docent i acabaria amb aspectes que estan relacionats o vinculats directament amb l'estudiantat, no? Llavors, destacar-vos doncs, que l'avaluació mitjançant la rúbrica és una avaluació més objectiva, en tant que tenim els criteris ben definits i els nivells de compliment també. Després, facilita la coordinació docent, no? En el cas de que compartim una assignatura amb més d'un docent, sempre que preparem una rúbrica la podríem compartir amb el nostre equip docent, discutir-la, no? Arribar a un acord i fer servir tots la mateixa rúbrica per poder avaluar els treballs dels nostres alumnes. Després també ofereix una retroacció integrada, que és això que us comentava el Jordi, no? Donat que cadascun dels nivells de compliment té definit el seu missatge qualitatiu, de seguida que nosaltres fem clic a les diverses caselles, doncs l'estudiant ràpidament ja sap com ha estat avaluat el seu treball i quines coses hauria de millorar per obtenir la màxima qualificació, no? I després, pel que fa a l'estudiant, doncs és un bon exercici de cara a la transparència que nosaltres podem tenir amb aquests criteris d'avaluació de cara als alumnes, permetent també que aquest es pugui autoavaluar veient els criteris amb els quals serà avaluat i, per tant, també l'ajuda a tindre de manera anticipada aquests criteris i poder saber exactament què s'espera d'ell, no? I com serà avaluat en aquest sentit. Llavors, una mica, a mode resum, nosaltres destaquem aquestes 6. I ara també, abans de continuar, us volíem informar de quines són les activitats que ens permeten fer aquesta avaluació avançada, no? El Jordi ja us ha comentat en aquella gràfica que allí s'exposaven les activitats que poden tenir aquest mètode de qualificació, que principalment són la tasca i el fòrum. Dels que estem més assabentats són aquests dos. Però en aquesta ocasió hem volgut afegir també el taller, perquè tot i que tècnicament no es fa servir de la mateixa manera la guia i la rúbrica, sí que permet, dintre dels seus mètodes de qualificació, afegir aquestes dues modalitats, podríem dir, amb 4
opcions diferents de qualificació. Per a aquells que no conegueu el taller és una activitat del campus virtual que permet fer coavaluació entre els estudiants i, per tant, podríem definir diverses, o sigui, quatre possibilitats d'avaluació perquè ells es puguin avaluar entre iguals. Val? Una d'elles seria sense qualificació numèrica, per tant, és tot a través de comentaris i és una qualificació molt enriquidora, no?, de cara a veure quines coses pot millorar l'estudiant, perquè així se centra només en aquesta part més qualitativa i de més. Després també tindríem dos opcions que estan molt relacionades amb el que nosaltres coneixem com la guia d'avaluació, que seria aquesta opció d'avaluació acumulativa o de nombre d'errors, que tot i que també esté present la qualificació quantitativa, té molt de pes encara la part qualitativa. I per últim, té la rúbrica, igual que la podem obtenir o que la podem fer servir a les tasques i als fòrums, d'acord? Però ho volíem afegir també, doncs, perquè si els nostres ponents tenen alguna activitat d'aquest tipus també i ens volen explicar com la fan servir, doncs serà ideal. I si no, també que sapigueu que la setmana que ve, no dintre de dos, perdó, tenim un webinar específic sobre taller i també ho comentarem allí, val? I també volíem recuperar en aquesta sessió aquesta infografia que vam elaborar fa un parell d'anys en el si d'aquestes formacions que preparem per vosaltres, on parlàvem del procés d'elaboració d'una rúbrica d'avaluació, tenint en compte doncs, totes aquestes persones, 8 persones que ens han dit avui que no havien fet servir mai aquest mètode de qualificació avançada i que us deixem aquí perquè pugueu consultar cadascun dels passos perquè us ajudin a elaborar la vostra primera rúbrica. Val? Si cliquem a cadascun dels passos, ens dona informació que podem tenir en compte per elaborar la rúbrica, a més de tot el que ens puguin explicar la Isabel i el Carlos. Val? Comentar-vos també que diguéssim que aquí es contempla tant els professors novells que no han fet servir mai una rúbrica, o novells en aquest sentit, no? Que no han fet servir mai una rúbrica, o també per aquells que ja n'han fet servir i que es troben en aquest punt de millora contínua, perquè les rúbriques al final també són eines vives que les podem anar aplicant i podem anar refinant mica en mica que anem avançant en el procés d'avaluació, no? Per tant, aquests primers 4 punts estarien més relacionats amb el disseny de la pròpia rúbrica i aquests 3 de sota estarien més relacionats doncs, amb aquesta revisió contínua de la nostra rúbrica d'avaluació. I ara sí, sense més dilació, ens agradaria presentar-vos als nostres convidats, al Carlos i a la Isabel. I primer ens explicarà una miqueta el Carlos quina és la seva experiència d'ús. Benvinguts. Tens el micro tancat, Carlos? Ara. Bueno, buen día. Lo primero, gracias por la invitación y espero poder aportar algo que pueda ser de utilidad, porque yo tampoco me considero un experto en el uso de la rúbrica, pero bueno, sí que la llevamos usando mucho tiempo en la asignatura y bueno, pues os comentaré un poco la utilidad que le encontramos y cómo la utilizamos y cómo la aplicamos. Lo primero, yo soy profesor de fisioterapia. Doy clase en una asignatura de cuarto, que es una optativa que es Manejo del Dolor, que es una optativa muy práctica en la que hay mucho contenido de práctica, de técnicas, de aprender a hacer técnicas y luego el examen final. Pues una parte importante es el examen práctico. En fisioterapia nos encontramos mucho con estas situaciones, ¿no? Que tenemos que evaluar competencias prácticas. Y a la hora de evaluar las competencias prácticas, pues siempre nos encontrábamos con un problema precisamente de objetividad. De decir, viene el alumno, te demuestra la técnica, cómo la ha hecho, y tú, bueno, pues allí in situ decides qué tal, la ha hecho bien, la ha hecho mal, ha fallado aquí, ha fallado allá, y a la hora de poner las notas en un examen práctico, pues era bastante difícil ser objetivo. Luego, si estabas varios profesores en la misma asignatura y todos evaluábamos el examen práctico, pues los criterios de cada uno, pues eran un poco pues, según te parecía que estaba hecha la técnica o no. Entonces, la rúbrica en ese sentido nos aporta objetividad, porque al final tienes una serie de criterios, de ítems que tú tienes que valorar, y que si el alumno lo cumple, pues seleccionas ese criterio, y si no lo cumple, pues seleccionas el anterior, y al final te sale la nota automática, y todos en principio nos regimos por los mismos principios que pauta la rúbrica. Entonces, en ese sentido,
a nosotros nos ha ayudado mucho a la hora de los exámenes prácticos y de la evaluación de tareas que implican tareas prácticas, porque también lo utilizamos para esto. He visto que en la presentación mencionabais el uso en tareas y talleres o en el foro. Nosotros la usamos también para los exámenes prácticos. Entonces os cuento un poquito, voy a compartir la pantalla y os voy contando un poco. A ver, pantalla, no, ventana, espera, ventana. ¿Se ve ahora? Sí. Si la puedes poner en pantalla completa, mejor, Carlos. ¿Qué, compartido pantalla o ventana? Sí, es compartido pantalla, al final. Vale, ¿comparto mejor la ventana? Ah, lo que quieras. Bueno. Si lo pones a tamaño completo, suficiente. ¿Así? Sí, perfecto. Gracias. Vale. Entonces, esta es la, bueno, este es el campus de la asignatura. Pues nosotros la rúbrica aquí la utilizamos para evaluar tanto el examen práctico como una tarea que tienen intermedia que es puntuable en la asignatura, que es ellos se tienen, después de que les hemos explicado las técnicas en clase, se tienen que grabar por grupos haciendo una demostración de la técnica y luego nosotros evaluamos el vídeo de que han grabado. Entonces, lo que hacemos con la rúbrica es que esa rúbrica se la enseñamos al estudiante desde el primer día. Entonces, de esa manera, os pincho aquí, ahora se abrirá la rúbrica, si me imagino lo veis, ¿se puede ver? Sí, perfecto. Sí, vale. Entonces, aquí tenemos la rúbrica y esto lo tiene el estudiante desde el primer día de la asignatura, de tal manera que en todo momento va a ser consciente de qué cosas son importantes y qué cosas se van a tener en cuenta a la hora de evaluar e incluso la puntuación que se le da a cada ítem. Como os decía, es una rúbrica para evaluar aspectos prácticos de demostración práctica de técnicas. Entonces, nosotros la hemos subdividido en varios apartados, un apartado de cosas generales, luego más específico de la técnica en sí. Dependiendo del tipo de técnica que les toca evaluar, tenemos diferentes criterios. Luego tenemos otro criterio que es la posición del fisioterapeuta, el lenguaje, cómo se comunica el fisioterapeuta con el paciente y otros criterios de seguridad, ¿no? Entonces, cada uno de ellos tiene una puntuación máxima, cada uno de estos criterios generales, y luego dentro de cada uno de estos criterios generales, pues ya hay como criterios, subcriterios específicos, ¿no? Y en función de lo que vamos observando, pues el alumno pues le puntuamos con un 0, un 0,25, un 0,75, un 1, y al final pues te hace el sumatorio. Entonces me salgo de aquí. A ver. Y os voy a compartir aquí. ¿Se ve ahora este PowerPoint? Sí, en modo edición. En modo edición, vale. Ahora salgo entonces del Power. Entonces, esto el alumno lo conoce desde el primer día, lo cual pues yo creo que es muy útil, porque así ellos mismos saben exactamente qué les vamos a calificar. Y a la hora de hacer la calificación, pues cuando entras en el campus, tienes aquí la actividad. En nuestro caso sería la corrección de los vídeos, entraríamos en la corrección de vídeos grupales o si es el examen práctico, entramos en el examen práctico y al entrar en el examen práctico o en la calificación de la tarea, para eso he utilizado el PowerPoint para que no se aparezcan los nombres de los alumnos, entonces os comparto aquí. Entonces entraríamos en una interfaz como esta, ¿no? Que te aparece el alumno y se abre su rúbrica de calificación. Entonces, según vas valorando lo que hace el alumno, vas clicando en la puntuación que consideras en función de los ítems que tú tienes ajustados y después de clasificarlos todos, pues al final te sale aquí abajo una nota automática. Además, tiene la ventaja de que al lado de cada criterio tienes una casilla de retroalimentación de tal manera que le puedes escribir aquí al alumno pues por qué te he puesto un 0,5, pues porque ha faltado esto, porque te has dejado aquello. Y al final de la rúbrica tienes ya, si quieres hacer un comentario de retroalimentación más global o más general, pues lo puedes hacer. Y al guardar cambios, pues automáticamente se le notifica al estudiante o grupo de estudiantes la nota que han sacado.
De tal forma que, bueno, pues yo estoy súper contento de utilizar la rúbrica, porque a la hora de los prácticos, si no, nos encontrábamos con situaciones un poco difíciles, ¿no? De por qué me has puesto un 7. Si yo lo he hecho bien, bueno, pues le explicabas, ¿no? Pero claro, yo a lo mejor había tenido un criterio para valorarlo y mi compañero que estaba valorando a otros alumnos de la misma clase, pues en vez de un 7 les había puesto un 8. Y al tener todos los mismos criterios, la verdad que se uniformiza mucho las calificaciones. Entonces os he puesto aquí un poquito las ventajas que le encuentro yo a la rúbrica. Uno es que me permite objetivar los criterios de la evaluación de las habilidades prácticas, cosa que si no, pues queda más a la subjetividad de si te parece que lo ha hecho bien o no. Y es muy interesante el hecho de que el alumno conozca los ítems con antelación, porque a la hora de prepararse o bien la tarea o bien el examen, pues saben qué cosas son importantes, en qué cosas se tiene que focalizar. Y luego pues facilita mucho la labor de revisión, porque al final tienes una retroalimentación inmediata y el alumno sabe exactamente por qué le has puesto esa puntuación y normalmente están de acuerdo. Es decir, que no da lugar a demasiados conflictos el hecho de tener las rúbricas. Es fácil, simplifica un poco esa parte. No sé si queréis que os cuente algo más. Esto es un poco cómo la utilizamos nosotros. Bueno, sí, os puedo contar alguna cosita más. Alguna cosita más si os enseño en la rúbrica. Esperad. Vale, aquí la tenemos. Bueno, lo de que decíais que las rúbricas son herramientas vivas, bueno, pues al principio cuando la diseñas en tu cabeza está más o menos bien, pero el primer día que la haces, que la pones en funcionamiento, pues te das cuenta de que a lo mejor algún criterio es demasiado amplio. Y nosotros empezamos aquí, por ejemplo, este criterio que vale un punto, lo teníamos tres columnas, era un 0, un 0,5 y un 1. Y veíamos que entre el 0,5 y el 1 a veces había matices que decías, jo, pues es que no está ni para el 0,5 ni para el 1, ¿no? Entonces, con el tiempo lo que hicimos fue pasarlo a subclasificarlo con 0,25, ¿no? Para poder tener los matices un poco mejor. O yo esta la voy rehaciendo con el paso del tiempo y a veces, pues a lo mejor lo que te planteas es sacar algunos de los criterios que tienes metidos dentro de un solo criterio y para poder evaluarlos mejor, ¿no? Porque aquí, por ejemplo, tenemos tres criterios y dices, bueno, pues igual sería mejor un criterio con un punto cada uno, ¿no? Para poder evaluarlos con más certeza. Y bueno, pues es un poco esto que os puedo comentar yo de mi experiencia. No sé si queréis que os cuente algo más o si no, luego en el turno de preguntas, si tenéis preguntas sobre cómo lo utilizamos, pues os contestaré lo que buenamente pueda. Gràcies, Carlos. Gràcies. Doncs, si us sembla, podem deixar les preguntes pel final. Jo tinc una pensada. I ara donarem pas a la Isabel. Carlos, si pots deixar de compartir la teva pantalla. Okay. Ara sí. Isabel, a veure si et sentim. Sí, hola. Hola, Tània. Hola a tots. Gràcies per convidar-me. Jo també vaig quedar, com el Carlos, vaig quedar una mica sorpresa, però és veritat que sóc bastant aficionada a les rúbriques. I potser això em ve perquè jo sóc del Departament de Filologies Romàniques i dono classes de llengua estrangera també moltes vegades. Bueno, he estat molts anys professora d'espanyol com a llengua estrangera i en aquest àmbit es fan servir molt, sobretot per avaluar el nivell de llengua oral dels estudiants. Llavors, ja estava bastant familiaritzada amb les rúbriques i la veritat és que les trobo molt útils per les raons que ja heu comentat. Són objectives, són sobretot amb tasques que costen molt d'avaluar de manera objectiva, com poden ser un vídeo o un roleplay, no?, que fan a classe. Llavors jo faig classe també
els graus del grau d'infantil i he fet classe al grau d'educació social, al grau de pedagogia, i faig una assignatura que es diu habilitats comunicatives orals, en els que els estudiants han de demostrar que adquireixen aquesta competència, no? I a més, és una assignatura de primer en què, a la que hi ha molts estudiants, no? L'any passat, a Pedagogia, Educació Social, tenia més de 100 estudiants. Per fer habilitats comunicatives orals és una mica complicat, no? Aquest any he tingut Educació Infantil, he tingut 40 estudiants, però trobo que és una manera molt útil de poder avaluar aquestes coses. Llavors, jo us he preparat per ensenyar-vos bàsicament una rúbrica que faig servir per un vídeo que han d'entregar, que els hi faig fer un petxacutxa perquè puguin parlar i mostrar una presentació de diapositives, que també han de demostrar que saben fer diapositives per presentacions orals. I després, si tenim temps, perquè no us mostraré una mica la rúbrica que ha fet servir per fer un roleplay, no? És una activitat que han de fer una reunió, jo els dono uns casos d'unes situacions del seu àmbit, i llavors s'han de preparar perquè avaluar en grup, perquè si no és molt difícil avaluar tants estudiants, no? Llavors es reuneixen els grups i jo veig com ho fan, i amb la rúbrica a classe m'és molt més fàcil poder avaluar. Us compartiré la pantalla. A veure. Aquí. El que trobo que és més important, sobretot, és al principi, abans de fer la rúbrica, tenir molt clars els objectius de l'activitat i també donar-los als estudiants perquè els sàpiguen ells. Jo els hi dono molta informació a les activitats perquè puguin fer-ho bé, després ho fan cadascú com vol, però tenir molt clars els objectius, aquí els hi poso uns exemples, els explico el que han de fer, i després els criteris d'avaluació, que això és el que després apareix a la rúbrica. A la rúbrica, que és aquesta, que l'he fet en comptes d'entrar al Moodle, l'he tret així impresa, però la tinc aquí al Moodle. A veure, perquè amb ells els hi poso aquí en PDF, perquè encara que quan entren poden veure la rúbrica al Moodle, així s'ho poden imprimir si volen, o ho poden veure mentre fan l'activitat. Perquè, clar, això el que fa és que ells saben, si ells no volen arribar al 10, si fan això, doncs també els hi comptarà, no? Llavors, el que fa és com una mica de checklist perquè ells sàpiguen que fan cada part, l'estan treballant. El més important de la rúbrica per mi és fer uns descriptors, és a dir, això són els criteris, l'expressió oral, no? I després, per cada nivell, 0 punts, 1 punt, 2 punts, 3 punts, redactar molt bé els descriptors. Si els descriptors estan ben redactats, és més fàcil després poder avaluar, perquè a vegades estàs mirant la teva rúbrica i estàs veient l'exposició o l'activitat que estan fent i et costa que coincideixi. És difícil veure on ho poses, no? Però, clar, això també serveix perquè després la rúbrica la puguis modificar i fer-la més clara. Per exemple, si us poso un exemple, doncs diu: expressió oral no s'expressa amb claredat ni fluïdesa. Un punt seria: les idees no queden clares o les presenta de forma poc fluïda. 2 punts: presenta les idees amb claredat i s'expressa de manera fluïda, si bé es nota que llegeix. I el 3 seria que ho presenta amb claredat i s'expressa de manera fluïda, no? Aquí podríem deixar: i s'expressa de manera força fluïda, i no posar res més. Però, clar, llavors et queda com una mica coix, perquè què és
fluida o molt fluida i força fluida. A vegades costa de diferenciar. També m'agrada molt, que això ho hem vist quan ha compartit pantalla el Carlos, que aquí al costat, per nosaltres, queda un espai en blanc on tu pots immediatament una mica concretar el descriptor aquest personalitzant-lo amb cada estudiant, no? Que això va molt bé perquè és aquest feedback ja personalitzat en la seva tasca. O, per exemple, l'últim que diu gestió del temps, doncs no gestiona adequadament, s'allarga massa, un minut més o un minut menys, o parla massa poc, no? Passa, parla ràpid o lent, etc. Aquí la presentació s'ajusta al temps establert, però és massa llarg en algunes diapositives i massa curt en altres. I en alguns moments parla amb un ritme massa ràpid. I el perfecte, diríem, seria s'ajusta als temps pensats per un petxacutxa perfectament. Parla amb el ritme adequat, ni massa ràpid ni massa lent. Bé, això funciona força bé. Normalment, quan acabes de posar la nota i veure el resultat, coincideix amb el que tu has pensat sense la rúbrica, no? De vegades no coincideix del tot i et sembla que puntua massa alt o massa baix, però la rúbrica et permet, com que té el quadradet aquest del feedback, et permet pujar una mica o baixar una mica la nota i puntualitzar aquí al costat allò que tu veus que ho han fet més bé o més malament, no? I l'altra activitat és la reunió. També aquí tenen les instruccions ben detallades i després tenen la rúbrica aquí, que seria aquesta. I és molt similar, eh? El que és bo d'això, per això he agafat aquestes dues rúbriques que s'assemblen bastant, perquè com que quan ja en tens una, queda guardada al Moodle, la pots recuperar, fer una còpia i modificar sobre el que ja tens, que jo crec que això també ens estalvia molta feina. En aquest cas, doncs, els criteris són bastant semblants, però en canvi, bueno, jo aquí he afegit, per exemple, l'organització del grup, però en canvi després els descriptors els he adaptat més a la... Encara que he guardat coses, ho he anat adaptant a l'activitat que proposo. I, a veure, que torno aquí al... Bé, i això és el que us volia ensenyar de les meves rúbriques, no? Sí que és cert que en algun moment he fet servir el taller i també he proposat una rúbrica pels alumnes, però jo no m'hi acabo de fer gaire amb el taller. Tinc molts problemes. Costa una mica més el taller. I l'he abandonat, el taller. Però la rúbrica sí que la trobo molt útil, molt útil. I molt important per mi és fer bé els descriptors i anar-los modificant sobre la marxa, no? No sobre la marxa, sinó quan ja els tens fets no els pots canviar, però sí prendre nota per poder perfeccionar-los pel proper curs, no? I t'estalvia també temps i mals de caps d'aquests de... Jo, si això ho he fet així, ho he fet així... Si fas un vídeo encara pots revisar el vídeo, però si tu fas una avaluació d'una exposició oral en directe o d'un roleplay, després no pots tornar enrere i mirar què ha passat, no? L'ideal per avaluar aquestes coses és el que fem en els exàmens d'expressió oral de llengua estrangera, no? Que és que hi ha una persona, un professor, que observa i segueix la rúbrica i l'altra persona que és la que agafa una idea més general, el que en diuen una rúbrica holística, no? Que és una rúbrica més general i llavors entre les dues es complementen, perquè una està més pendent del que diu la rúbrica i l'altra està més pendent del que estan fent els alumnes, no? Però bueno, això ja sabem que és bastant impossible a les nostres classes, no? Però bé, jo deixo aquí la idea. No sé, res més. Gràcies. Si teniu qualsevol
pregunta o així, doncs estaré encantada de seguir parlant amb vosaltres. Gràcies, Isabel. Gràcies als dos. I ara seria el moment del torn obert de paraules. Alguns han preguntat algunes cosetes a través del xat respecte... Bueno, ho repesco perquè és un tema tècnic que es resol en un moment, que és el tema de la importació, no?, d'aquestes rúbriques. Doncs si les teniu introduïdes en una activitat tipus tasca o fòrum del campus virtual o taller, en el moment que importes l'activitat s'importa també el mètode d'avaluació que hagis fet servir, sigui rúbrica, guia o puntuació. I després també l'Albert Fons ens preguntava si a banda de les rúbriques que tenim a la URB per presentacions escrites i orals, que hi ha algunes que són pautes que tenim a nivell institucional, que si hi ha d'altres referents en el marc universitari. Jo estic com tu, Jordi, que li has respost pel xat. Personalment ho desconec. Jo diria que de les vegades que hem parlat d'aquest tema han sortit en altres converses del tema de les rúbriques per presentacions escrites, orals i aspectes d'aquest tipus, però mai no s'ha fet referència a d'altres, tot i que ho desconec completament, i que seria una cosa que es podria preguntar o es podria manegar. Sí, Tània, sí, potser ho tens. És que, a veure, jo estic parlant de les rúbriques aquestes d'expressió oral en llengua estrangera, però clar, penseu que llengua estrangera arriba fins al nivell C2, que és el nivell pràcticament natiu, i els exàmens oficials tots tenen rúbriques d'aquest estil. Llavors, per exemple, l'Instituto Cervantes té una rúbrica d'oral de nivell C2 que es pot adaptar perquè realment està pensada per candidats a l'examen que tenen un nivell universitari, vull dir, el nivell C2 d'espanyol, que també el poden fer natius, perquè abans no, el Cervantes no ho permetia, però ara està permès que també s'hi presentin natius. És un nivell, a l'oral, per exemple, et fan preparar un text que és un text acadèmic i després l'has d'explicar davant de l'examinador, no? De fet, doncs podria servir, jo crec, una rúbrica d'aquest estil i adaptar-lo a les teves necessitats, no? Però tindríem la pauta. No és universitari exactament, però jo crec que tant pel context com pels coneixements que demana, serviria. Tot i així, jo crec que la gràcia al final de fer servir les rúbriques per l'avaluació és que s'ajustin realment a l'activitat que tu estàs duent a terme, no? En el vostre cas, perquè heu parlat en el teu cas, Isabel, concretament, no? Que has parlat d'exposicions orals, no? I d'aquest estil, que ja teníem referents o que ja tenim altres institucions que en fan. Però que en el cas del Carlos, per exemple, que està centrat en la pràctica de fisioteràpia, doncs està molt enfocada a la pràctica d'aquella activitat, no? Igual que si tinguéssim una rúbrica de laboratori de química o d'una activitat concreta del Departament de Pedagogia, no? Llavors, potser, Albert, això també et podria ajudar el fet que hi ha un munt de recursos, de banc de recursos online que tenen rúbriques de mostra i que et podrien ajudar en el teu disseny, però jo crec que la gràcia és començar-lo des de zero, no? Seguint aquest procés que us ensenyàvem al principi de què vull aconseguir, quin és l'objectiu que em proposo, quins són els indicadors que crec que poden funcionar i a partir d'aquí entrar en aquesta fase de refinament que també feia menció el Carlos, de que mica en mica doncs vas veient que s'acaba d'ajustar, que no s'acaba d'ajustar, que necessites més gradació, que menys, no? O que fins i tot els criteris han de ser encara més específics. Llavors, aquesta era una mica també la intenció d'aquesta sessió. No sé si estàs amb mi, Jordi. Sí, sí, totalment. M'agradaria a veure si dels assistents teniu alguna pregunta. Tots són companys aquí a la casa, aleshores seria el vostre moment. Mira, tenim una mà aixecada. Si vols obrir el micro, Lourdes. Hola, bona tarda. Bon dia, bona tarda. No sé si m'escolteu bé. Sí, senyora. És que no sé què em passa. No sé si deu ser l'antivirus que tinc posat o què, que no em deixa activar les càmeres amb els Teams i tot això. L'altre dia vaig tindre també una tutoria online i va ser una feinada. En fi, bé,
El tema és que jo tinc l'experiència de la rúbrica amb el màster de Psicologia General Sanitària, que sí que per l'avaluació de les memòries ens passen una rúbrica per fer les avaluacions dels treballs de fi de màster i les memòries. Llavors, però clar, això ens ho passen a nosaltres, que som els que hem d'avaluar. Els alumnes no ho tenen, això. Llavors, la meva pregunta és fins a quin punt els alumnes cal que tinguin constància d'aquesta rúbrica, perquè trobo que els hi poses com una mica molt fàcil. No? Jo, la meva assignatura, específicament, que faig psicopatologia de l'adult, treballem molt casos pràctics i ells ja saben com han de desenvolupar un cas i què és el que jo els hi demano i què és, com ho han de fer. No? Llavors, clar, que ells disposin d'aquesta rúbrica, entenc que jo sí que la puc fer servir per la correcció o per, en tot cas, fer una revisió d'examen, però me queda una mica així com a dubte de que si ells realment també l'hagin de tenir, per exemple, el model per consultar-la. És el meu dubte que tinc. Gràcies. Qui vol respondre? Carlos, Isabel? Bueno, yo contesto, yo doy mi opinión personal sobre mi caso, claro, luego entiendo que habrá situaciones en las que a lo mejor no sea tan útil o haya un interés especial en que el alumno no la tenga. Yo en mi caso, al revés, a mí me interesa que lo tenga porque los criterios que especifico dentro de lo que yo voy a evaluar son criterios de cómo tienen que desarrollar la técnica. Entonces es como que ellos... o les sirve para enfatizar qué es importante que hagan bien. Entonces, a mí me es muy útil que lo tengan con antelación, porque es como que así saben exactamente qué cosas son importantes, porque si no hay veces que ellos pues le dan importancia a X, creen que lo saben hacer bien, pero no están teniendo cuidado en los detalles. Y tenerlo ahí es una forma de reforzar que los detalles son importantes, también los vamos a valorar. Entonces, para mí sí que es útil, pero no sé si habrá otros contextos en los que quizá al revés sea útil que no lo tengan. No sé vosaltres què experiència teniu. Jo crec que els alumnes han de saber quins criteris i a quins nivells vols que facin l'activitat quan es preparen, no, per l'examen. Jo, bueno, l'experiència em diu que tinguin la rúbrica no vol dir que ho facin millor. És un bon apunt. Tu saps els descriptors aquests que poses i ells saben els criteris i els descriptors, però el fer-ho és una altra cosa. És a dir, quan han de demostrar que ho saben fer, no sempre ho saben fer perfecte, encara que tinguin allà els criteris posats, no? Però sí que els ajuda, com diu el Carlos, des del meu punt de vista, a tenir més clar què han de fer i com ho han de fer i a preparar-se a l'examen, no? Que després no sé, jo inclús amb les coses, amb els exàmens aquests oficials de llengües també estan sempre obertes les rúbriques, vull dir, no... I això no vol dir que els hi facilitis la feina, no? Crec que és una manera de reforçar l'aprenentatge. Sí, aquí lligant amb la introducció que hem fet, era un dels punts que remarcava la Tània, no? Era un dels beneficis que veiem, que és un acte de transferència. Crec que és just que quan vagin a avaluar, sigui un treball, sigui un examen, sigui una exposició oral, el que sigui, tinguin aquests criteris previs, no? De fet, personalment, quan millor m'he sentit amb una assignatura en el meu temps universitari és quan els criteris se'n deien verbalment més detalladament. Per tant, aquí crec que és el millor. Estic amb Carlos, eh? Pot ser que hi hagi situacions on la rúbrica, pues, realment, doncs, de fet, el campus virtual permet que es vegi abans i permet que no la vegin els estudiants, tant si s'han avaluat com no. Per tant, bueno, quan s'han avaluat l'han de veure sí o sí, perquè
ja la han de veure com s'han avaluat, no? Però prèviament es pot ocultar, és una configuració que hi ha, aleshores podria quadrar. Aleshores hauries de valorar Lourdes si això queda encaixa més, si un acte de transparència que sàpiguin els teus estudiants a què s'han d'afrontar, com deia el Carlos, què han de potenciar per fer-ho bé, o bé, doncs, bueno, pues, a la màxima, no? O sigui, tu ho has de portar tot bé i venir amb tot el teu armament, no? No sé, Dània, si vols aportar alguna cosa més. Sí, no, estic d'acord amb el que comentàveu i crec que hi ha un aspecte important que ha dit la Isabel que cal remarcar, que és el tema de l'autoregulació de l'alumne, no? L'alumne, en veure la rúbrica, si els seus esforços van cap a treure un 5, sap exactament què ha de fer per treure aquest 5. Si els seus esforços van més enllà per obtenir la màxima qualificació, doncs lluitarà, no? O farà tot el possible per poder arribar fins a aquesta màxima nota, no? Però no només això, sinó que també estic una mica d'acord amb el que deia la Lourdes, però a veure si amb l'explicació acabo de convèncer-te d'una cosa. I és que, si bé és cert que en l'examen de l'assignatura que comentaves, no del treball, perquè el tema dels treballs trobo que és algo diferent, normalment fem rúbriques pels TFMs, TFGs i aspectes d'aquest tipus, que són rúbriques que normalment no són compartides, sinó que te les donen, te les imposen, per dir-ho d'alguna manera, i s'han de fer servir d'aquesta manera. Però pel que fa als exàmens, no? En aquest cas pràctic que comentaves, Lourdes, és el fet de que aquí ve tota la pràctica docent. Si tu abans a classe has treballat aquest cas pràctic, els hi has dit què avalues positivament d'aquest cas pràctic, de com el resolen, quins punts o quin checklist han de seguir per resoldre bé aquest cas pràctic, potser no et cal després que arribi l'examen i que tu els publiquis amb antelació quins són els criteris. Però d'altra manera sí que trobo que és interessant el fet de que un cop s'ha fet l'examen, poguessis fer servir aquesta rúbrica que tu has fet servir per avaluar-los, no? Que la publiquis a posteriori per tal de reforçar aquestes coses que tu ja havies comentat a classe o que ja havies compartit amb ells i que ells ho puguin visualitzar. Potser no cal, com dic, publicar-ho abans perquè dona moltes pistes, també, com deies, però i jugues una mica doncs, amb que els alumnes hagin estat atents, hagin fet la tasca al llarg de tota l'assignatura i es preparin bé, però després potser a posteriori sí que pot ser útil per regular el seu aprenentatge i veure les mancances que tenen, no? Clar, el tema és aquest. Jo valoro molt i sé que hi ha alumnes, i sempre ho dic, que abans de començar l'assignatura, els primers dies de classe, que si hi ha algun alumne que no pot venir als seminaris, perquè bàsicament clar, el tema és pues, que jo avaluo en casos pràctics i als seminaris pues, ens fem un fart de fer casos pràctics i més o menys els criteris. Si han vingut a classe i han treballat a classe, els han de tenir clars. Llavors, a mi el que em fa una mica cosa és dir, bueno, els hi penges la rúbrica i pues, ja no venen al seminari, ja no venen a classe, perquè com que ja saben més o menys el que els hi demanaràs, el que tal, doncs potser no, saps? O sigui, no sé, jo tinc els meus dubtes, En quant a la rúbrica, això que dius, Tània, doncs sí, perquè en definitiva això ja ho tinc fet. Ho tinc fet, no publicat, però quan me venen a fer la revisió, doncs jo ja els dic, mira, aquesta pregunta havies de posar això, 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 i val tants punts, si m'has posat això, si és això, i si no m'ho has posat, l'altre. I això ho tinc ja fet en molts dels casos que tinc preparats. Per tant, o sigui, no seria cap dificultat. Segueixo tenint dies de fer-ho públic, diguéssim, previ a fer un examen en aquest sentit, no? Que penso que a mi m'agrada, diguem que com a bonificar o premiar o d'alguna manera tenir en compte que els alumnes vinguin a classe, que participin a classe, que preguntin els dubtes que tinguin en aquell moment quan estem, que per això anem a classe també els professors i fem les classes, perquè si no, ja els dic jo, doncs us penjo els powerpoints, us ho penjo tot i, no cal, i ens quedem tots a casa, saps? Vull dir, llavors, una mica és aquest dubte, aquesta coseta que tenia jo, bàsicament perquè jo dic, tinc la rúbrica, per exemple, dels treballs de fi de màster, de les pràctiques i tot això, però no, els alumnes això no els hi proporcionem, només ho tinc jo a l'hora d'avaluar-ho. I era una mica la qüestió que a mi m'agrinyolava una miqueta, només això. Bueno, espero que t'hagi ajudat una mica les aportacions de tots. Gràcies.
Molt bé, ara tenim la mà de l'Hugo. Sí, Hugo, endavant. Vale. No, jo simplement comentava que a part dels problemes que hagi tingut, com ja sap la Tània, amb el tema de la taula de qualificacions, nosaltres fem servir l'assignatura a la rúbrica per avaluar les memòries de les pràctiques dels estudiants, perquè així cada estudiant sap exactament, primer, tema transparència, i així cada estudiant sap exactament què val cada cosa que fa. I si fa una cosa al laboratori malament, pues sap com... Bueno, en definitiva, que un alumne té molt clar lo que, de quina manera se l'avaluarà. I també facilitant a nosaltres la tasca d'avaluació. Perquè llavors nosaltres tenim unes regles molt clares i objectives d'acord amb les que podrem avaluar les pràctiques dels alumnes. No? Jo, de totes maneres, sí que els alumnes també els diem al principi quin pes tenen les pràctiques, com se fan els exàmens, quin pes tenen els exàmens, això sí, no? Jo no veig tampoc tant el tema de que quan un alumne veu la rúbrica ja passi una mica de tot, com si diguéssim, no? Que ja vagi a lo mínim, no? De totes formes, també és veritat que nosaltres fem servir sobretot per lo que seria tema d'avaluar memòries de pràctiques, no per avaluar l'assignatura, no? Ja dic, jo més que fer una pregunta volia explicar una mica quina era la meva experiència, i dic que és molt positiva, perquè des que tenim la rúbrica, pues, corregir les pràctiques s'ha fet molt fàcil, perquè ja no has d'estar pensant, ai, mira, aquesta és millor que l'altra, o l'altra és millor que aquella, que era odiós, sobretot quan hi ha 150 pràctiques a corregir. Això, a part de fer que tothom sigui avaluat per igual, en independència de quin és el professor que les corregeix, pues, també dona transparència i serveix perquè els alumnes sàpiguen què és el que puntuem en cada moment i d'on surt la seva nota. Simplement era comentar això i ja està. I, bueno, i gràcies per escoltar. Gràcies, Hugo, per compartir la teva experiència. No sé si algú més té algun dubte, alguna pregunta, vol comentar la seva experiència. Si no, aprofitaré i llançaré un parell de preguntes a veure si... També en tinc, Si incentivem. Ah, doncs vinga, Jordi, tu primer. No, comença. Sí? Sí, tant. Vale. Heu dit una cosa, diria que ha estat la Isabel, respecte... Bueno, el Carlos també ho ha mencionat, el tema d'ajustar la puntuació, no? Que també m'ha semblat molt interessant, perquè en altres ocasions que hem fet aquest webinar, que ho hem fet amb una dinàmica pues, més tècnica, no? De com configurar correctament la rúbrica i de més, ho mencionàvem, i és un dels problemes o hàndicaps que sol trobar la gent quan fa servir la rúbrica, no? I és que moltes vegades, tot i que tu has planificat els nivells de compliment amb una descripció acurada i detallada i has posat una puntuació gradual, després, quan marques, per exemple, la casella central per veure si aquell estudiant ha tret un 5 o no, te surt suspès o te surt amb un 7, no? I dius, ostres, com pot ser, no? Si jo pensava que amb aquests criteris tindria una qualificació més baixa. I simplement ho volia repescar per la importància de fer aquesta revisió, aquesta preanàlisi de la rúbrica abans d'implementar-la, no? De posar-la en tastet, d'agafar un treball d'anys anteriors o alguna tasca que ja t'hagin entregat per poder passar aquest primer filtre i acabar de valorar si realment s'ajusta a la teva necessitat o no s'ajusta, no? Llavors, a nivell tècnic, això, aquests temes crec que també són importants a l'hora d'enfrontar-te a fer servir la rúbrica. Me sumo i us llanço la pregunta, com a mínim a vosaltres dos, Isabel i Carlos, perquè tots dos heu mencionat d'aquest refinament, no? Aleshores, si l'heu... he estat el cas de que Carlos has dit el primer cop ja et vas trobar amb un topall que amb problemes d'aplicar-la. Aleshores, com l'heu refinat? Heu tingut problemes de definició textual? Heu tingut problemes de pesos? Com heu ajustat aquesta rúbrica, no? Perquè això ens passa a tots. Sí, pues a ver, nosotros un cambio que hicimos, pero que no es suficiente, porque todavía yo ahora que
que asumo más el peso de la coordinación de la asignatura, lo voy a modificar más. Un primer cambio fue que teníamos tres, cada ítem lo habíamos dividido en tres, y pues un 0, un 0,5 y un 1, ¿no? La puntuación máxima del ítem era un 1. Y te das cuenta precisamente eso, que había matices que decías, ostras, del 0,5 al 1, pues se me queda ahí, yo le pondría un 0,75, ¿no? Entonces lo que hicimos fue simplemente dividirlo en 0,75, pero no cambiamos demasiado el enunciado de los ítems. Entonces ahí, dentro de la objetividad, está el hueco para la subjetividad, ¿no? Este ítem puede ser un 0,5 o un 0,75. Y este puede ser un 0,75 o un 1, ¿no? Yo ahora lo que con el tiempo vas viendo es que lo ideal es ajustar el descriptor, claro. Ajustar el descriptor y decir, vale, ¿por qué tengo dudas de que esto es un 0,75 o un 0,5? Pues ponerlo bien reflejado. Cuando hace esto es un 0,75, cuando hace esto es un 1. Y hay que dedicarle tiempo, efectivamente, pero también es una forma de no sé, de introspección, de decir, ¿a qué le doy valor? Y qué, o me doy cuenta que le había dado valor a esto y luego el alumno viene y me hace ciertas cosas que yo no tengo reflejadas en la rúbrica y que para el año que viene pues igual las tengo que reflejar, ¿no? Entonces la primera fue hacer las puntuaciones de 0,25 en vez de 0,5 y la siguiente será ajustar más los descriptores. Muy bien. En el meu cas, sobretot ajustar els descriptors, però també, per exemple, afegir algun criteri. Per exemple, em vaig adonar que no tenia cap criteri que parlés de la llengua, de com feien servir la llengua de manera acurada i correcta, i el vaig afegir, per exemple. Però també per ajustar més els nivells, en comptes de puntuar sobre, de fer tres nivells, per exemple, afegir un nivell, no? Llavors és afegir un descriptor, que és el que diu el Carlos, no? Afegir un altre descriptor amb un altre pes. Llavors això també ajuda. Clar, com més... Jo crec que la rúbrica tampoc pot ser molt complicada, perquè ara estem revisant les rúbriques de TFM i de TFG, i perquè hi ha tants ítems i tant, no hi ha exactament descriptors, però hi ha tants ítems, sí, bueno, una mica descriptors, però n'hi ha tants, tantíssims, que de vegades inclús són com repetitius, i sobretot en treballs com el TFG o el TFM, que hi ha tants professors que estan avaluant, és molt difícil. Llavors, estàvem plantejant-se també simplificar una mica. Sí, aquí heu tret diversos elements que trobo que són interessants i Tania els has puntejat. Un és el tema de la puntuació, que per exemple hem mostrat com a mínim un cas cadascun de vosaltres on els pesos eren homogenis i lineals, per exemple el Carlos de 0 a 1 en gradació de 0,25, i una de les que has ensenyat, Isabel, que m'he quedat era 0, 1, 2, 3, i tots els criteris igual. Això no té per què ser així. Podem tindre un nivell que puntuï sobre 5, un altre criteri que puntuï sobre 2, amb sí, no, perquè és un criteri on s'avalua blanc o negre, no hi ha grisos. En canvi, hi ha altres, com tots els que ho he anat explicant, doncs que sí que hi ha grisos. Pots fer bé, ho pots fer millor, ho pots fer encara millor i ho fas fantàstic. Doncs aquí hi ha una gradació, no? I després tot també tenint en compte que no sé qui dels dos ho ha comentat i que tu, Carlos, al PDF ho has mostrat, que hi ha conceptes que no els pots avaluar amb un sol criteri, amb una sola fila, sinó que són la suma de diverses files, de diversos criteris. Parlo de files perquè és la metàfora visual, no? El campus virtual. Tenim diversos criteris que defineixen, no? Carlos, comentaves, ens comparties, doncs, el general. Doncs tenies allà tres criteris. L'específic, per cada tipus de pràctica, en tenies tres o quatre més. Això també ens ajuda a que la suma de tots aquests màxims ens dona el pes dintre d'aquella activitat. Per tant, per dir alguna cosa, si el general
ha de ser un 20% de la nota, doncs allò dintre de la rúbrica ha de correspondre al 20%. Si t'està pesant una altra cosa, un 15 o un 30, has de regular-la, no? Està bé. Tenies una segona pregunta, Tània? No, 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 ja les he llançat totes. Perquè era el tema d'ajustar la puntuació, l'autoregulatge de l'aprenentatge de l'alumne i del seu procés, no? Que es pot ajustar si vol optar a una màxima puntuació o quedar-se en un 5. I, bueno, sí que tenia apuntada una cosa més, i és el fet de que m'ha semblat interessant també que les rúbriques, tot i ser una eina que estigui dintre del campus virtual, l'heu fet servir per tasques que són presencials a l'aula, no? I això, fins ara, crec que en cap dels webinars que havien fet relacionats amb la rúbrica ho havien comentat, o si va ser, no me'n recordo, però m'ha semblat interessant perquè al final és una manera d'agilitzar-vos a vosaltres la feina, no? Perquè l'he de tenir en paper si la puc fer directament al campus virtual, ja tot indicat, i publico directament a l'alumne, tot queda més transparent, més àgil, no? I a mi, per la meva tasca docent, m'implica menys feina. Llavors, això també m'ha agradat. Ho compartíssiu. Tània, jo de totes maneres no ho faig directament al Moodle, no? Vale. No. M'emporto les rúbriques en paper perquè després a casa ho reviso, apunto el que hagi d'apuntar, m'ho miro amb calma i ho passo al model, perquè si no és complicat. Tens més còmode? Bueno, tens sí. Més còmode, perfecte. Suposo que hauríeu de ser com a mínim dues persones, no? Allà i in situ, per fer-ho bé i allò en vivo. Sí, yo en vivo hago lo mismo, ¿eh? Me lo llevo en papel, me llevo las, o sea, de hecho el examen es lo que les toca y debajo la rúbrica. Entonces, la relleno. Lo que sí que a mí me ha servido mucho, porque claro, yo no tengo muchos alumnos porque es una optativa, es que la propia revisión la hago in situ. Es decir, yo hacen el examen por parejas, ¿no? Primero hace uno la técnica, luego la hace el otro. Y yo relleno su rúbrica, pongo los comentarios y en ese mismo momento les digo la nota. Les digo, mira, has hecho esto, se te queda en esto. ¿Estás de acuerdo? Sí, ¿no? Sí, firmamos. Y de esa forma me quito también la revisión a posteriori, que luego a veces ya no me acuerdo de por qué te puse la nota en aquel momento. Entonces a mí, luego sí que me llevo ese papel a casa y lo paso al Moodle. Lo paso a la rúbrica en el Moodle y ya me salen todas las notas. Entonces, siguiente paso, animaros a llevarlo directamente. Sí, digital. Sí, la verdad que lo podría hacer, ¿eh? O sea, sería abrirlo en el Moodle la esta de la onda y pinchar en vez de estar escribiendo. O sea, que tampoco sería muy complicado. Una cosa que pots fer a nivell de registre és escanejar aquest document i l'afegeixes com a retroacció a l'activitat. Aleshores, tens que la revisió està signada per tots i tens el comprovant de que tot està fet. No sé si ho has dit tu, Isabel, tinc una última pregunta, si tenim temps. Estic convençut que sí que ho has mencionat, Carlos, almenys ho he entès jo, que éreu diversos professors fent l'assignatura, impartint l'assignatura. Dubte, com us heu organitzat per definir la rúbrica? Perquè segurament hi ha moltes, aquí teniu companys, companyes que es troben així, que no estan sols a l'assignatura. Aleshores, com arribeu a un consens d'una rúbrica amb aquesta objectivitat? Bueno, la rúbrica la dissenyó la coordinadora de l'assignatura en su momento y luego, a partir de ahí, la revisamos el resto de profesores y añadimos nuestras aportaciones. O sea, que se encargó una persona y después se ha ido matizando con las aportaciones de los demás, pero no nos sentamos todos para ir montándola desde el principio. No sé cómo habría sido, no sé si habría sido más fácil o más difícil. Muy bien. Pero al final sí que hay un consenso de que a todos nos parece bien cómo está usada la rúbrica. Muy bien, gracias, Carlos. Isabel, si vos comentar, o estás sola a l'assignatura? No, nosaltres és una assignatura, jo estic sola, és una assignatura que la compartim diversos professors però amb diversos graus.
Per tant, no intentem més o menys fer el mateix temari, però no hem homogeneïtzat la rúbrica encara. En tot cas, sí que tinc previst anar-ho, perquè jo sóc la... Bueno, anar-ho coordinant perquè tots anem cap al mateix... més o menys cap al mateix lloc, no? Però l'assignatura en si no està compartida. O sigui, a cada grau la imparteix un professor diferent. Pues és una bona tasca, és un bon objectiu, bona feina. Doncs, no sé si hi ha alguna pregunta més. Diria que no. I ja ens passem 11 minuts. Així que, si us sembla, donem la sessió per tancada. Moltes gràcies, Isabel i Carlos, per explicar la vostra experiència. Pel xat us han felicitat, que les explicacions han estat molt clares i que segur que algú s'anima a fer servir rúbriques de cara al curs que ve. I simplement recordar-vos que a l'aula de Webinaristac teniu l'enquesta de satisfacció de la sessió perquè pugueu afegir allí els comentaris i suggeriments que considereu adients, d'acord? Així que res més. Gràcies. Moltes gràcies. A vosaltres. Gràcies. Gràcies.